Sí. Bon dia. Benvingudes i benvingut a aquesta novena jornada d'activitat física i esports als centres penitenciaris. La comunitat d'esports va ser de les primeres que va començar i sabien tots que tenien un dèficit en la formació de les persones que esteu al dia a dia en l'esport als centres penitenciaris. Fa molt de temps, quan van començar aquesta història de la intervenció programada a les presons, no hi havia monitors. Jo me'n recordo al principi dels temps de començar a treballar que l'esport hi era, però no hi havia monitors. I trobaven la paradoxa de persones, és ja de prejubilat en el meu cas, trobaven la paradoxa de persones que estaven allà, s'estaven matxacant, i tenien el bíceps, tota la part muscular molt desenvolupada, i després, el que eren les cames, molt... Alguna cosa no rutlla. I era perquè les persones feien el vis-a-vis en aquestes finestretes i com no es veia la part de baixa, bueno, pues tiraven fent. N'hi havia alguna cosa que no rutllava. Aquesta és l'anècdota que jo conto sempre, que n'hi havia una cosa que s'havia de posar en marxa i era estructurar ben bé tot el que és l'activitat física, que és tan important. Va passar el temps i, efectivament, la complicitat del vostre cap de secció, cap de servei, subdirector, director general, van trobar que n'hi havia un element que havia de desenvolupar, que era la força del coneixement que tenen els monitors que estan treballant en els centres penitenciaris. I va ser una de les comunitats, que diem nosaltres en aquest argot, que més importància va tenir. I la prova està que any rere any esteu fent programes fantàstic. Tenir la idea de que vingui el David Marchante. Avui mirant a Google, els que estem fora del tema no ho sabien, i ha estat espectacular, espectacular. Això és el coneixement de tots compartit que busca l'ingredient màgic perquè això tiri i que vingui i que congregui. Això és avui la formació, avui, per dir-li aquesta paraula ja gastada. L'aprenentatge és això, aprofitar el coneixement que tenen tots, distribuir-lo, coordinar-lo i que es posi a treballar. I avui explica que avui la sala estigui plena en aquest nivell de contingut tan bons. Desitjo que sigui una bona jornada i jo ja em callo, passo la paraula a la Man Calderó. Bé, molt bon dia a tothom. I la veritat és que molt content de ser aquí amb vosaltres. Segurament tinc el perill de repetir algunes de les coses que vaig dir l'any passat, però com alguns de vosaltres sabeu, doncs jo vaig estar com a cap de servei de rehabilitació i subdirector general a la dècada dels anys dels 90, o sigui, del 90 als 2000. Jo sempre dic que en l'àmbit de l'educació física i esport, en l'àmbit de l'activitat física i esport, hi ha vist un canvi radical i una gran millora, no? És a dir, penso que comptem amb un planter de professionals molt preparats i que realment l'activitat que jo veig en els centres, doncs, amb les meves visites habituals, és una activitat que ocupa molta gent, però no només que ocupa molta gent, sinó que realment veig activitats molt ben orientades i activitats que realment tenen molt sentit, no? Jo penso que veient la novena jornada d'activitat física i esports als centres penitenciaris, doncs penso que estem parlant d'una activitat molt consolidada, no? I d'una activitat molt consolidada des de la perspectiva de la reflexió, el debat i la voluntat del col·lectiu de millora, no? I penso que això, doncs, certament és un tema pel qual se us ha de felicitar i s'ha de valorar, no? És a dir, amb tota seguretat, el programa Compartim del Centre d'Estudis ens permet, doncs, compartir coneixement, i aquest compartir coneixement ens permet, sens dubte, millorar i qualificar la nostra intervenció en els centres. I penso, doncs, que aquesta millora que jo observo en l'activitat física i esport en els centres, doncs, evidentment, ve també per aquesta voluntat del propi col·lectiu de formar-se i de millorar la seva qualitat d'intervenció, no? Sens dubte, l'esport és una eina molt potent a nivell de societat, però és una eina potentíssima a nivell de l'àmbit penitenciari, també. És de les activitats de més participació dels interns, és de les activitats més ben valorades pels interns, i per tant tenim una gran responsabilitat des del punt de vista que aquest instrument l'utilitzem per transmissió de valors, per transmissió d'hàbits, i en definitiva per incentivar també conductes prosocials, no?
penso que tenim una gran responsabilitat com a monitors i monitores d'activitat física i esport, i l'hem d'utilitzar en la línia de pensar que amb la nostra activitat estem contribuint a la millora de la salut física dels interns, també en la millora dels aspectes psicològics, en els aspectes conductuals, i en definitiva això penso que és un tema a valorar molt. Ho deia abans, és a dir, el programa compartit del centre d'estudis, programa que jo he seguit des de molt abans d'arribar també aquí a l'àmbit penitenciari altra vegada, ens brinda una gran plataforma. Jo vaig veure l'any passat i veig també aquest any que hi ha una bona producció de treball per part vostra, i per tant estic convençut que aquesta jornada també ens servirà pel que dèiem, és a dir, en definitiva per reflexió, debat, formació i millora. Jo vull encoratjar-vos a que continueu amb aquesta línia de treball. Penso que com a col·lectiu esteu molt vius, i això és un gran actiu pel nostre sistema penitenciari, pel nostre model d'execució penal. Tant de bo puguem encara incrementar més els monitors i monitores, tant de bo els tècnics de físico-esportius es puguin incrementar en els centres, i això voldrà dir també que seguim apostant per l'esport com una eina de reinserció. Agrair també al centre d'estudis la seva predisposició sempre a impulsar aquestes activitats de formació i sobretot a impulsar aquestes plataformes de compartir coneixement, i agrair també molt dels ponents que participaran i a la feina que heu fet. Res més, jo seguiré visitant els centres amb ganes de veure-us ocupant molt a la gent i intervenint sobretot en la seva conducta. Jo sempre ho dic que a vegades em queixo que hi ha activitats en els centres i no vull esmentar-ne cap per no comprometre ningú, però sí que a vegades penso que hi ha pocs interns en les activitats, no és el cas vostre, és a dir, i no només es tracta del nombre d'interns internes que ocupeu, sinó que a més els tècnics esteu fent aquest treball molt ben orientat, i això penso que és una cosa a valorar. Res més, moltes gràcies per la vostra tasca i el meu sincer reconeixement a la vostra feina, i que continueu amb tan bona salut físico-esportiva, psíquica i també salut com a professionals i com a col·lectiu. Gràcies.